Benvinguts a la Fundació Miquel Martí i Pol. Amb la nostra oferta educativa oferim tallers de poesia als infants i joves per apropar aquest art de manera vivencial, amena i creativa. Oferim tallers multidisciplinaris, on la poesia es combina amb altres llenguatges com les arts plàstiques, la impremta, el moviment, la recitació. Aquests tallers van dirigits a alumnes de I4 fins a primària, secundària i batxillerat. D'altra banda, també oferim rutes literàries per Roda de Ter a partir de cicle mitjà i per a tots els nivells educatius. Amb aquestes rutes coneixerem la Casa Groga on va viure el poeta, també la seu de la Fundació i altres espais del poble de Roda de Ter vinculats a la seva vida i a la seva obra. En Miquel volia que la poesia entrés a les escoles perquè la poesia requereix pausa, observació i reflexió. I això ens permet generar canvis de mentalitat positius i conrear un esperit crític. Us esperem a la Fundació Miquel Martí i Pol.